Aquesta és la Miranda, una cervesa artesana que ha estat creada per l'associació Torre Birrata de la Torreta. El nom és una clara referència a la Miranda d'Empuntes, un dels espais més emblemàtics d'aquest barri de la Roca. Tothom qui ho vulgui la podrà tastar aquest dissabte a Can Tàpies, coincidint amb la segona fira de cervesa artesana Torre Birrata. Li van posar la Miranda, que és un, bueno, és un emblema aquí del barri, de la Torreta, de la cúpula, que li diuen, i vam posar, bueno, una mica d'informació al QR perquè la gent sapigués la història nostra d'aquí del barri. Van començar a fer una producció, la primera producció, només la van fer embotellada, i aquesta l'han fet ja embotellada i en barril. A banda de la Miranda, a partir de les 12 del migdia es podran tastar altres cerveses artesanes de productors de la zona. La fira s'havia de dur a terme durant la festa major, però les restriccions van obligar l'organització a anul·lar l'acte. A partir de les 8 del vespre, la festa continuarà amb un concert a Can Tàpies suspès durant la festa major. Hem recuperat aquella festa i, a més, hi hem afegit un concert que també es va haver d'anul·lar per horaris i que, doncs, ara el que hem fet és tot una diada durant tot el dia, des de les 12 del matí fins a les 10 del vespre, doncs, que aquesta fira i aquest concert fos, doncs, l'acte aquell que vam haver de suspendre la festa major per les mesures de Covid. Per accedir a les activitats no cal reserva prèvia d'entrades. Tot i això, sí que hi haurà controls d'aforament.